Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. «24 municipis de la Noguera i el Lluçà queden inclosos a la zona del Montsec certificada per la Fundació Starlight com a destí turístic. La Fundació Starlight, avalada per l'UNESCO, ha inclòs a la zona del Montsec, certificada com a destí turístic, un total de 24 municipis pertanyents a les comarques de la Noguera i el Pallars Jussà, amb abast total o parcial dels termes municipals. Els destins turístics Starlight són indrets visitables que compten amb qualitats excel·lents per a la contemplació del cel i la realització d'activitats turístiques relacionades amb aquest recurs. L'objectiu d'aquesta certificació, que valora conjuntament per primer cop ciència i turisme, és garantir poder gaudir de l'observació del cel i descobrir els valors naturals, culturals i paisatgístics vinculats. En aquests moments, a banda del Montsec, hi ha 5 llocs al món certificats com a destí turístic Starlight: l'illa de la Palma, la reserva de biosfera de la Rioja, Granadilla de Abona, Tenerife, Alqueva, Portugal i Costiera, Itàlia. La concessió del certificat de destí Starlight s'entén com una etapa d'un procés de millora contínua, tant pel que fa a la qualitat i coherència del producte turístic com a la necessitat de preservar la qualitat dels cels nocturns i la protecció dels recursos associats. Així mateix, 11 municipis del Montsec integraran la tercera reserva Starlight del món. La reserva Starlight del Montsec està a l'interior de la zona de delimitació de destí turístic i comprèn de manera total o parcial el territori d'11 municipis. Les reserves Starlight consisteixen en espais naturals a un grau encara major quant a qualitat del cel nocturn i accés a la llum dels estels, així com una major exigència i compromís per a la defensa d'aquests elements. El Montsec es converteix en la tercera reserva Starlight al món. També ho són l'illa de la Palma i el llac Tekapo de Nova Zelanda. La certificació Starlight del Montsec com a destí turístic i com a reserva representa un impuls per a les potencialitats de la zona a l'hora de configurar una oferta turística de qualitat diferenciada al voltant dels elements específics del Montsec, especialment del seu cel, un dels 10 més privilegiats del món per a l'observació astronòmica. Administracions, entitats i iniciativa privada treballen conjuntament des de fa temps per posar les bases del turisme del coneixement.